La Casa de la Barceloneta ha reobert després de gairebé un any i mig tancada. L'entitat que gestionava aquest equipament es va dissoldre el juliol de 2017 arran de conflictes laborals i cap dels 200 socis de l'entitat va voler assumir-ne la gestió. L'equipament va retornar a l'Ajuntament, que va manifestar la voluntat que l'equipament tornés a obrir i va convocar un concurs públic per a la seva gestió. L'empresa guanyadora ha estat Puça Espectacles, que té un contracte d'un any fins al 31 de desembre de 2019, prorrogable a 12 mesos més. Una empresa que farà la gestió de l'equipament, però amb un espai de governança compartit amb entitats i veïns per tal de poder definir quins són els criteris de les convocatòries, no també la part del pressupost destinat a activitats i poder fer la tria també dels projectes que s'han presentat en la convocatòria anual. Els horaris de l'equipament han canviat. Ara obre els matins de dimarts i dijous de 10 a 1 i totes les tardes de dimarts a divendres de 4 a 9. Els dissabtes obre tot el dia de 10 a 2 i de 4 a 8.